Volem parlar d'aquest podcast, volem parlar amb el seu creador i amb una de les persones que forma part de la partida, que és el seu presentador i director, el Jordi Nadal. Jordi, bon dia, com estàs? Hola, bon dia. Doncs molt bé, merci. Content, no? Sí, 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 contentíssim. Home, suposo que el fet de presentar un podcast d'una forma doncs espontània, amb amics, amb companys, i que acabi sent premiat i aplaudit, sempre és guai, això, no? Home, sí, sí, no. Quan el vam crear ni ens ho imaginàvem que podíem arribar fins on hem arribat, però sí, sí, tot és benvingut i ara mateix estem com un núvol, com, ostres, que hem quedat primers aquí al Podcast City, vam guanyar el Premi Sonor i és, bueno, ja no ens ho esperàvem gaire, la veritat. Quina meravella. És el grup de 7 persones, tu, com jo deia, ets el presentador-creador, vosaltres sortiu, us coneixeu a l'associació Club Diògenes. M'agradaria que m'expliquessis una mica què és aquesta associació i què és el que feu allà i a partir d'aquí com neix també la partida. Doncs l'associació Club Diògenes de Tarragona és una associació que es dedica a divulgar la cultura lúdica. Bàsicament quedem per jugar a jocs de taula i jocs de rol, que sempre cal dir-ho. De fet, va néixer com una associació de jocs de rol i després ens vam incorporar als de jocs de taula. I res, és una associació, intentem divulgar i fer conèixer aquesta la nostra afició a tota la ciutadania. Anem fent activitats durant l'any i nosaltres anem quedant cada setmana per jugar, bàsicament. I res, doncs jo vaig apuntar-me fa uns 5 anys a l'associació i allí vaig començar a conèixer gent i hi va haver un moment que vam dir per què no fem un podcast de jocs de taula? És una cosa molt concreta que... però n'hi ha, no som els primers ni serem els últims. Però jo tenia moltes ganes, jo ja feia un podcast abans d'arribar aquí a Tarragona, i els però feien castellà, i dic, ostres, tinc ganes de fer-lo en català, i amb gent d'aquí proper i sobretot que poguéssim quedar per veure'ns. I llavors va arribar un noi de l'associació que estava a Podcast City que em va dir, doncs, a Ràdio Ciutat de Tarragona existeix aquest programa de Podcast City que us posa la ràdio. I dic, ostres, vaya ganga, no? Perquè jo quedava amb els col·legues, uns micros superamateurs, i ens posàvem a gravar, i de cop i volta venir aquí va ser com un jolín, tu, quin level up que hem fet ara. Home, és veritat que el fet de poder tenir a disposició, no?, un estudi amb pantalles, un control tècnic, que tot soni bé i que et faciliti el fet de només haver de parlar tu i explicar el que és, home, és un regal d'entrada, no? Dius, que bé, no haver de fer casa d'una forma bricomania, no?, en el món de podcast. Sí, en el podcasting amateur el que sempre crema i sempre tanquen els programes és per l'edició. O sigui, a tothom li encanta venir a xerrar, hi-hi, ha-ha, sí, jo vinc de col·laborador, però en el moment de gravar el director es queda sol i allò va cremant fins que el podcast tanca. I venir aquí i que et posin un tècnic. I que a més és que ni música es posa. Saps? Arribo aquí com si fos en directe, és un podcast, però com si fos en directe gravem tal qual les graves queda, que això també té parts negatives, sempre m'equivoco, però és el que hi ha. I em treu una feinada brutal. I bueno, i el fet que puguem fer un munt de programes. Aquesta temporada hem gravat cada setmana, no fallat ni una. Molt bé. Compromís total, sí, sí, vull dir que us heu pres seriosament de fer el podcast. Arribeu a Ràdio Ciutat de Tarragona, què és el que passa? Com és una mica l'entesa, no?, amb l'equip d'aquí? És tot fàcil? Són tot facilitats per poder fer bé aquest podcast? Com va tot? Bueno, al final, això és molt senzill. Tu arribes aquí, te posen un tècnic, li has d'enviar el guió amb unes directrius, les músiques, però és una cosa molt, molt mínim. Ens entenem molt fàcilment amb el Lluís i abans que estava l'Òscar, i res, li passem un Excel, en plan, volem aquestes cançonetes, ens les poses aquí, 4 senyals, aprens coses de ràdio que no sabies abans i els programes surten sols. Surten millor o pitjor, això és un altre tema, però almenys fer-los és relativament senzill i treu molt poca estona, perquè els que no ens hi dediquem, no pots estar demanant als col·laboradors, que ja en tinc 7, per no cremar-los, no puc dir, vinga, va, quedem cada setmana una hora abans o 2 hores abans per preparar les coses, per fer una reunió. No podem fer això, improvisem bastant, sí que tenim un guió, però intento no cremar-los, que gravem més que preparem programes, sobretot. La partida, com jo deia, parla de jocs de taula, jocs de rol també. Jo feia aquesta presentació, és veritat que jo crec que la tecnologia en un moment donat potser els ha aparcat una mica, però és veritat, també hi ha dates molt assenyalades que tots traiem un joc de taula per poder compartir, no? Vull dir que al final sempre estan allà al calaix, no? És com un aparell de ràdio que no l'acabes de perdre mai de vista, no? És curiós això dels jocs d'ordinador i tal, perquè els jocs de taula estan molt abandonats i en els últims 25 anys han pujat moltíssim. I dius, ostres, curiosament, alhora que amb els jocs d'ordinador i les consoles i tot això, va ser una mica arrel del 1995 que va aparèixer un joc de taula que es diu Colonos de Catán i des de llavors va ser un auge espectacular. O sigui, cada any es publicaven més del doble de jocs que l'any passat, també va sortir la fira anual de jocs de taula d'Essen Spiel... Va ser un seguit de coses...
i la gent potser no ho sap, però els jocs de taula estan molt de moda. O sigui, cada any es fan milers de jocs. Vosaltres, què creieu que heu aconseguit, Jordi, gràcies al podcast, La Partida, difondre més el joc de taula, que la gent s'aficioni més, o què heu aconseguit? Bueno, aquest és el meu objectiu. Molt bé. si l'he aconseguit o no. Bueno, jo tinc dos objectius. Promocionar jocs de taula, jocs de rol, i també, per què no dir-ho, promocionar el Club Diògenes de Tarragona. Jo vull que la gent s'apunti, perquè així tindrem més gent amb qui jugar. És una mica egoista, però... I també és una afició que gaudeixes i que la vols compartir. No sé, potser no passa tant en altres associacions... Ai, associacions, perdó, aficions, però amb els jocs de taula sí que passa bastant, perquè som com, ostres, però si estem aquí i ens ho passem bé, és relativament sa, no? Com, crec que és millor que pues, cadascú mirant-la una pantalla, tant, amb la família... Sí. Pues, a mi em fa ràbia, a vegades ens reuníem i tothom acabava amb el mòbil, jo traia un joc de taula, vinga, va, anem a jugar tots junts a algo. I crec que és un temps que gaudeix tothom més, és de més qualitat que mirar una pel·li junts, que també està bé de tant en tant, però és un producte cultural que està una mica abandonat. I, bueno, per mi és donar-li veu i donar una mica de tabarra, i sobretot també la gent que és aficionada que tingui un programa de ràdio acceptablement de qualitat perquè puguin escoltar. Si més no, suposo que si heu notat un feedback amb altres persones de l'associació o altra gent que sí que té aquesta afició pels jocs de taula, no? El podcast ha servit una mica per connectar amb moltes altres persones. Sí, sí, clar. Nosaltres al final érem una associació d'aquí de Tarragona i parlàvem entre nosaltres i de cop ens llancem a tota Catalunya i tenim aquest programa de ràdio i estem coneixent un munt de gent, altres persones que tenen podcast, altres persones que potser no tenen un podcast però tenen un canal de Twitch, altres creadors de contingut en català, bueno, i en castellà també, però de la zona, doncs ens estem coneixent, que els agrada molt el programa. Clar, al final no tens molta competència, llavors realment que aparegui algun nou així, doncs agrada moltíssim. Jordi, per acabar, jo vull que em recomanis tres jocs de taula. Evidentment n'hi haurà d'aquests de rol que no coneixem tants, però també dels tradicionals. A veure quin dius d'aquests que coneixem tots i que els hem sentit anomenar en algun moment de la nostra vida. Vinga. Això és un compromís, eh? Perquè... Sí, però la vida sempre és un compromís i sempre al final hi ha un examen a fer, que és aquest, ara mateix. A veure, si no hi heu jugat, heu de provar el Catan. Sí. Perquè el Colons de Catan el teniu en català fins i tot, com es digui de Catan. També jo recomano molt l'Azul, que ja és, per mi és com el nou clàssic, és bonic, es juga bé, funciona bé a dos, a tres i a quatre jugadors, i les partides són un moment. Ostres, i un tercer... Home, jo d'aquests dos trobo que no n'hi ha cap tradicional, és a dir... És que tradicionals no juguem. Ah, no hi ha un Monopoly... Ai, un... sisplau, no. Tot no, això no. Ja està com està desbancat. Abandonat. Home, però són jocs de taula, eh? Sí, però si tenen més de 50 anys no hi juguem. Ja no, o sigui, ja m'estàs dient... senyora no, no, gran, no, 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 no. No, però vull dir no que passa res. Són jocs de taula que també al final fan la funció, no? D'alguna manera que vosaltres reivindiqueu, no? Que juntar-se a una taula i aparcar el mòbil. Podria parlar de cada un dels problemes de cada un d'aquests jocs, però el Risk, el Monopoly, el Trivial i el Party són els quatre jocs clàssics, són quatre jocs que no juguem, perquè per nosaltres estan molt superats, t'acabo de comentar, i cada any es publiquen milers de jocs. Sí. Pues agafen aquests jocs i es fan millor. I llavors intentem jugar aquests altres jocs i jo intento recomanar aquests altres jocs, perquè Monopoly no s'acaba mai, el Risk tampoc, el Monopoly podien eliminar jugadors i el Risk també... Pues intentem que siguin jocs que no s'elimini jugadors, que la durada sigui més curteta... Sí. I això seria un resum, perdona la tabarra. Vale. I un tercer joc, quin seria? Doncs va. Uf, si els dos anteriors els coneixeu i dieu no, és que jo vull alguna cosa més dur, un joc més llarg, que hagis de pensar més molt... Canyero. Més canyero. Més canyero, jo diria el Root. Root, que s'escriu R-O-O-T, que és un joc de... És com un Risc, però ben fet. Molt bé. Doncs Jordi Nadal, presentador, director de La Partida, aquest podcast de Podcast City a Tarragona, Radio Ciutat de Tarragona, que ha guanyat aquest primer premi i que, a més, això ho deixem així en l'aire, però se'ls ha ofert ja, a la direcció de la cadena ha ofert a La Partida ja sortir del món del podcast i formar part, a partir de la temporada nova de la ràdio, formar part de l'equip, de la graella, que és una cosa que s'està parlant, però així és, no? O sigui, premi doble econòmic i també de reconeixement, Jordi. La veritat és que sí, ho estem comentant, però si tot va bé, l'any que ve farem el salt. Jordi Nadal, moltíssimes gràcies. Apuntaré aquests jocs i els posaré en pràctica. Gràcies, eh? Moltes gràcies a tu. La partida d'aquest podcast de Podcast City que ha triomfat, que ha guanyat el premi com a millor podcast, n'hi ha d'altres també molt bons per escoltar i que seguirem parlant d'altres, com és un que en el seu moment es deia Mafalda i que s'ha convertit en Golfes.